En el seu dia va ser seu de la comandància militar. En un futur pròxim ho serà de l'extensió eivissenca de la Universitat de les Illes. Però de moment dona sostre a 30 persones en situació d'extrema pobresa. És el cas d'en Abdenacer, que no troba cap tipus de feina a Eivissa. He venido de Francia y yo soy artista de teatro y busco el trabajo y no hay trabajo ni nada. Aquest cartell es va posar sobre avís. Els habitants d'aquest immoble havien d'abandonar l'edifici en 10 dies. Les obres de rehabilitació de l'antiga comandància començaran després de l'estiu. Alguns d'ells l'ocupen de manera il·legal des de fa més d'un any. Ara demanen al Consell sí, més temps, però sobretot un sostre. El Consell no ens presenta ninguna alternativa a la comandància. O sigui, el Consell simplement... La no alternativa és iros a la calle. L'Ajuntament de Vila, a través de Benestar Social, ha oferit ajuda precisament en aquestes persones. Si bé ells realment el que volen és continuar visquent allí, cosa que serà absolutament incompatible i impossible. Aquests dies netegen en profunditat els interiors i exteriors de l'edifici. Tots aspiren a poder viure algun dia a un habitatge digne.